una notícia ens ha cridat Amb edat l'atenció. gran, o sigui, amb molta edat. Amb edat. Proposen una placa al cotxe, com igual la que L. diem, la L, els conductors, Novels, principiants, novels, una M per a distingir a les persones que tenen més de 70 anys. Dret a conduir Que tranquil. en xarxes socials hem preguntat i he descobert una cosa que ara te la vaig a contar, perquè diuen que en Chapó, la Txell Major... La Txell Major... No pot ser més a pitxa. A veure com en Chapó la Txell Major. En Chapó la Txell Major, què passa? Allí no es fan majors. Porten aquest símbol en el cotxe. En lloc de la M de mierda, porten aquest símbol en el cotxe, en Chapó. Chapó! Chapó per ti. Molt bé, molt bé. Ahí està. Duen este símbol la Txell Major. Perdoneu-me, jo no sé parlar d'una altra manera. No, que la pitxat és una llengua universal. Home, la Txell Major en Chapó també porta una senyaleta. O sigui que si finalment decidixen que hem de portar la M, jo m'incloc, perquè jo me la posaré perquè em deixen estar i no em piten. Jo una bona M en el cotxe, clar que sí. El cotxe ja és una M, però una bona M darrere. Però és que el tinc fet pols. He de dir que Carolina condueix prou mal perquè no s'aclara mai. Què dius? Sí, ella no sap. Això no és veritat. Ella no sap. I mira, anem a apartar la pitxa, la Txell Major, des d'ací molts besets, perquè m'encanta la Txell Major que conduís. I anem a un altre vídeo, és que no puc parlar, vas tota correguda ja. Ai, senyor, vas de mal en pitjor, saps? Vas de mal en pitjor. Va, tira-li. Que tens un altre videet viral, eh? Un matrimoni, posa així, un matrimoni fail? Fail? A veure, la cosa és que tu quan te fas major... Sí, sí. Pues, Sí, senyor, digues que sí, sí, senyor. La gent es fa major i punt, hombre. Ah, sí. S'enamora. S'enamora? Sí, a tope. Però de jove també pots enamorar-te, no? La gent major s'enamora. En Benidorm, com és la cosa? No ho sé on s'enamora, però... Los chicos se enamoran, son la luna i el sol, com era aquella de Sonia i Selena. Ja. La cosa és que he trobat un vídeo que s'ha fet viral en xarxes, en Twitter sobretot, de dos persones majors que s'han enamorat i, clar, l'home li ha demanat matrimoni a la dona i ha passat dona damunt. És que estàs avui obrint vocals que no havies obert mai, però està bé, està bé, estàs inventant una nova llengua dins del valencià. Endavant el vídeo, per favor. O sea, tira-li. Ja està.